Un últim missatge a molta ciutadania indecisa. A mi m'ha passat com a alcaldessa diverses vegades anant pel carrer o en transport públic que m'he trobat gent que m'ha aturat i m'ha dit: nena, no et vaig votar, però ara et votaria. Doncs ara pots, el 20 de desembre. Si ara veus tota aquella gent que ha vist que les noves alcaldies del canvi no només no s'ha acabat el món, no només l'economia funciona millor que mai, sinó que a més estem redistribuint millor la riquesa, estem donant el protagonisme a la gent, estem acabant amb els privilegis i lluitant contra la corrupció, per a aquella gent que no ens coneixia, que era perfectament normal, perquè a més els mitjans de comunicació, diguem-ne, que no ens donaven massa espai, ara que ens coneixeu millor, ara és el moment. Aquelles persones que veu dubtar, aquelles persones que ara penseu que ens votaríeu en els municipis, voteu en Comú Podem a Catalunya, perquè ara és el moment.